Avui m'acompanyareu a una nova aventura. Coneixerem una nova persona emprenedora, la seva història, el seu ofici i una nova disciplina, ja sigui creativa, artística, amb valor social o històric. Acompanya'm a conèixer els racons més rurals de tota Catalunya. Jo sóc Maria Espatec i comença Catalans d'Abans. El teatre musical neix de la necessitat d'explicar històries a través de la música i la interpretació. Ha estat sempre un espai de llibertat, on la paraula, la música i el cos s'uneixen per emocionar, provocar i fer somiar. Però si una cosa el defineix és la seva capacitat de transformar-se, de jugar amb els rols, de trencar les normes, posar-se màscares i alhora dir grans veritats. El drac, com el musical, és l'exageració, el joc, el què passaria si. És espectacle, és identitat, és crítica i és celebració. És vestir-se de tot allò que no sempre la societat ha permès i fer-ho amb llum, art, talent i orgull. Avui venim fins a Tarragona per veure com s'uneixen dos universos que en el fons sempre han anat de la mà. El teatre musical com a gran escenari de les emocions i el drac com un art que reivindica que ser un mateix també pot ser un acte espetàstic. Acompanyeu-me al taller de dissidència per conèixer com aquesta companyia combina aquests dos mons per emprendre un camí a l'èxit. Bona tarda! Us he pillat amb les mans a la massa, no? Bueno, estic aquí amb Dissidència. Expliqueu-me què és Dissidència, perquè és el nom de la companyia, entenc. Sí, clar. Bueno, som una companyia de teatre de Reus i vam començar el 2024, després de graduar-nos al cicle formatiu de tècniques d'actuació teatre. Estudiàvem juntes i després de graduar-nos vam dir per què no continuem aquesta bona vibra que tenim i vam fer companyia. Sí. Perquè sou 3 membres a la formació. Primer va ser ella amb l'Anna, que l'Anna no està aquí, però és una altra membre de la companyia, que va ser qui van formar Dissidència i van començar fent Hortència la posada dissident. Sí, que és una adaptació del musical Queer Punk, Hedwig and the Angry Inch, que el vam adaptar al català i el vam adaptar aquí a Tarragona. I vam presentar la mostra de teatre jove del 2025 i ara estem pensant un nou projecte. Molt bé, i en què consta aquest projecte? Dramatitzant, fent una dramatúrgia d'un poemari de Dolors Miquel, una poeta de Lleida, que es diu Missa Pagesa. És una mena d'adaptació d'una missa molt punky, molt feminista, molt ecologista, saps? Molt essència de la nostra companyia, vaja. Són 3 parts, llavors nosaltres vam fer només el tercer part. Sempre ens havíem quedat amb l'espineta de fer-la sencera. Jo m'encarrego més de la part musical, però la dramaturgia és col·lectiva, tota la creació, coreografies i tot, és tot col·lectiu. Sempre en les vostres obres us encarregueu vosaltres de la producció musical de cada... Sí. Veig que els arguments que feu servir acostumen a ser molt polítics. Ara aquesta pregunta està molt a l'ordre del dia des de que Rosalia va treure el seu últim àlbum sobre si les artistes ens hem de vincular o posicionar políticament i al final som víctimes de la censura de la política i crec que és molt necessari fer-ho i parlar de les coses que ens són importants, com els arguments de les obres que tracteu. Al llarg de la història, l'art s'ha fet servir com a eina de queixa i d'expressió, sobretot per grups marginals. I això és una cosa que s'ha de mantenir, per molt que la societat d'avui en dia sigui com a molt hedonística, molt bla bla bla... Tot es vol blanquejar al final. Sí, bàsicament, per molt que es vulgui blanquejar tot, jo crec que continua sent una eina molt potent i molt bona. I això és una mica el que volem com a companyia, per això ens diem Dissidència. Una paraula també molt associada al gènere. I teniu un personatge drac que interpretes tu, que ja també te l'has fet teu i treus de l'obra. Sí. Perquè hem treballat juntes. Sí. Com vas desvincular el personatge de l'obra i l'has fet teu? És com tan divertit imaginar l'Hortència, aquest personatge tan raro, divertit, en tots els escenaris imaginables, tipus al Corredors de Tarragona, que és quan estàvem juntes, a qualsevol lloc. És un personatge que es dona per tot. Bueno, és que el drac és versàtil i al final l'aprofites, els recursos que té. El que ha vingut després, gràcies a això, ha sigut superxulo de gent dient-nos que ens va agradar molt, que era molt divertit, que la música era molt xula. També m'agradaria saber quines dificultats hi ha per portar una obra nova amb una companyia per estrenar i que us cedeixi un espai i poder portar una idea a realitat amb un públic. Hi ha una grandíssima muralla burocràtica i de màrqueting i de contactes i de tot. Això són tot, ella i l'Anna, i t'ho poden dir, que són hores i hores davant de l'ordinador mirant
contactant amb gent que no et respon. Passem més hores fent això que no assajant. Clar, nosaltres no tenim ni idea de recetar això, llavors ens ho hem anat trobant, però és una bogeria per gent jove, una companyia nova. Haver de fer totes aquestes coses. Us hagués agradat que us haguessin pogut donar a alguna entitat pública, ajuntaments o que siguin recursos per conèixer tot aquest funcionament o procés burocràtic que s'ha de tenir? Aprofiteu per reclamar. Ens hauria encantat una mica de suport de dalt, una mica de respostes, una mica de guia. Llavors tiràvem per un lloc, ens equivocàvem, anàvem a un altre, ens equivocàvem un altre cop i així. Llavors haver tingut algun tipus de suport, sobretot de la gent que s'ha d'encarregar, hauria sigut magnífic. I alguna entitat o algun factor que us hagi pogut fotre el freno i no poder fer les coses com us hagués agradat? Nosaltres som companyia de Reus. Molt bé. Encara no hem actuat ni un cop a Reus. No, Sí. perquè no hi ha aquest impuls per la cultura jove. L'Ajuntament tampoc proporciona subvencions, no proporciona ajuda, no proporciona res. A Reus és molt complicat. I estem molt agraïdes que la gent de Tarragona ens hagi Ens hagi acollit. ens hagi acollit ja 4 cops, 5è amb aquest de la missa pagesa, però és veritat que en el tema queer li falta una miqueta. Quan es tracta de fer qualsevol tipus d'esdeveniment on tingui a veure el col·lectiu LGTB, tira d'artistes nacionals o internacionals i no fomenta la cultura local. Hola, estem aquí! I crec que és part de la riquesa patrimonial del nostre país i crec que s'ha de potenciar i per això és necessari dir-ho. Agrairem sempre a totes les entitats socials que ens donen suport i que ens impulsen a tirar endavant sempre. Sento que us he interrompit quan he arribat. En què estàveu treballant ara mateix? En la missa pagesa, que és el projecte que hem estat parlant, i estàvem fent la primera peça que estem intentant muntar. Sí, portem una setmana. Ho intentant no, estem aconseguint muntar. Sí, estem Aquí som molt resolutives. De petroli, de la seguretat, de consciència. Donem-nos l'energia solar. Anem a les fosques, caminant a l'horitz, els bosques. I les dotzenes Amb això veiem que també tenim catalans d'abans molt joves i a partir d'aquí podem recordar algunes dates perquè us vinguin a veure. Això, Hortènsia i la polzada dissident, el 21 de març, que cau en dissabte a l'Espai Jove La Fontana. I després tenim la missa pagesa, al poemari de Dolors Miquel, el 17 de juny al Teatre Tarragona dins de la mostra de Teatre Jove. I nosaltres ens veiem ben aviat, així que fins la pròxima!